Durant els segles XVII i XVIII, en el que s'anomena la Catalunya moderna, la majoria de la població vivia a pagès, al voltant de masos escampats per tot el territori. Estaven agrupats en petites unitats de producció en les quals els amos, homes benestants i amb una certa alfabetització, duien per escrit els comptes de l'explotació de les propietats. Era un vell costum català, però de cop i volta, enmig dels números i dels naixements o defuncions a la família, van començar a relatar-hi també episodis de la vida domèstica. Experiències, angoixes, consells i remeis que ens ofereixen una visió molt diferent del que es descriu en la història oficial. 300 anys més tard, i ara també en uns temps difícils, l'essencial d'aquelles notes té una certa pervivència.